Bé, en realitat, en aquest moment el que no hi ha en el món real, el que no hi ha són termes municipals. La gent, s'estructura en àmplies regions metropolitanes. L'escala metropolitana o el fet metropolità és important a Barcelona i a qualsevol altra ciutat del món. Barcelona no és una illa, no és un fet aïllat i, per tant, tot el que fa Barcelona té conseqüències en el seu voltant, als territoris del voltant. Barcelona no seria sense els territoris que l'envolten, sense els 5 milions de persones que envolten la capital del país. Una regió metropolitana de 5 milions de persones que conformen un projecte conjunt i cooperatiu. És important tenir aquesta mirada molt més àmplia i establir mecanismes de participació i de coordinació política entre diferents ajuntaments, ciutats i espais d'administració local. Poder donar-li respostes als nostres ciutadans i ciutadanes, que al final són els que ens demanen a l'administració que donem respostes als reptes que tenim com a societat. A partir d'aquests reptes conjunts, d'aquesta necessitat de relacionar-nos i de trobar sinergies que fomentin aquesta relació. Aquí sí que hi té molt a veure quina és l'estructura de governança que ens hauríem d'estar dotant si volem que la societat tingui aquest paper d'estirar, de demandar, d'exigir. De la col·laboració i del teixit entre institucions ha de néixer indiscutiblement fortalesa i robustesa de cara al futur. No hi ha un govern de la Barcelona regional, però és necessari que tots els que estem implicats en aquesta gran Barcelona ens posem d'acord amb quins han de ser els grans objectius de futur. Una qüestió que és molt important posar en valor és que la ciència i el coneixement genera també moviment econòmic d'una entitat i d'un volum suficientment important com perquè el desenvolupament metropolità sigui hereu d'aquesta inversió. Fer un àmbit metropolità de Barcelona respectuós amb el medi ambient, amb feines que siguin amb el treball decent, que es parla amb els objectius de desenvolupament sostenible, amb la igualtat d'oportunitats en referència al gènere. Oberta al món, en aspectes tan fonamentals com el coneixement, el talent, la innovació, l'emprenedoria, però sempre amb un punt de vista de respecte al territori, respecte pel medi ambient i cohesió social. Que evidentment estigui mirant contínuament cap a la sostenibilitat i sobretot no només des de la vessant ambiental, sinó també des de la vessant econòmica i social. Una ciutat de ciutats, com una xarxa policèntrica de ciutats, amb una estructura institucional que voldria imaginar robusta i forta. Molt més interconnectada amb transport públic, amb un parc d'habitatge públic infinitament superior que el que tenim avui, amb menys desigualtat entre barris i entre àrees d'aquesta gran regió metropolitana. Més igualitària amb drets i més igualitària amb obligacions. Que els veïns puguem oferir-li els mateixos serveis a aquell que viu en un poblet petit com en una ciutat gran. Podem consolidar-nos com a gran motor i com a exemple del que han de representar les metròpolis del futur, compromeses amb el benestar de la seva gent, però també amb el benestar de tot el planeta. Per tant, en definitiva, volem una Barcelona amb xarxa i oberta i sempre amb aquest somriure mirant endavant.